Bueno, abans de res, donem la benvinguda a la nostra convidada, sisplau, Liona Ivanova. Ens ho explicarà tot. Perquè avui és que tenim problemes de definir-te què ets. A mi em fa molta ràbia aquesta pregunta, de fet, quan me la fan. Em diuen, defineix-te. No, al contrari. No ho sé fer. No ho saps. No, em costa molt. Val. No. Per on comencem? Per què el disseny, o sigui, la imatge sempre ha sigut així? Vas estudiar a l'ESCAC? A l'ESCAC, cinema. Però abans havies fet disseny? Tens alguna formació? No havia fet disseny. El que passa és que ma mare, ella havia començat fent ceràmica. Tenien un taller de ceràmica sota casa, una mica com això on estem ara, sota casa teníem un taller, i feien ceràmica. Amb torno d'aquests? Amb torn. Oh, sí, fantàstic. Sí. I el que va passar és que quan va arribar totes les coses de la Xina, doncs el tema de la ceràmica i terrissa se'n van anar bastant a la merda aquí a Catalunya. De fet, a Esparreguera, d'on soc jo, hi ha molts tallers de terrissa, de ceràmica, i molts van haver de tancar. Ostres. I llavors ella es va com reinventar totalment, la paraula de i va moda. ser com de les primeres del meu poble, jo recordo, de tenir un ordinador. Va ser com... Ostres. Uau, què és això, no? I me'n recordo que inclús vam tenir el primer Mac. Sabeu aquell petitonet el tan petitonet. bonic? Els clàssics. Uau. Que el vam tirar. No! És com...